per un puesto, company, que tot tieso no arribava baix de tot, eh? I a pols, però per donar i per vendre. Impressionant, impressionant. Per lo que han obert està força bé. El primer dia, coi, al mes de novembre no havíem masquiat quasi mai al mes de novembre. Per tant, hosti, almenys les ganes de tot l'any se't passen una mica. I a part amb aquest qualitat de neu i tot, que disfrutes un montón. Hi ha moltíssima neu. Per ser la primera setmaneta de temporada, i venim de Tarragona i, doncs mira, perfecte. Neu pols, per trepitjar, fora pista una mica complicat, però bueno, no ens podem queixar, saps? Un poco señalizado y se ve muy poco, pero bien, bien, con ganas. No, la nieve de lujo. Y mucha. Pero a gusto, claro. Aquests són alguns comentaris dels esquiadors i snowboarders que dissabte passat varen iniciar la temporada a l'estació de Baqueira-Baret. Malgrat que les nuvolades taparen bona part de la muntanya, amb una notable reducció de la visibilitat, l'estat de les pistes, però sobretot l'increïble gruix de neu, va sorprendre tothom. Molts cotxes quedaran literalment colgats i durant el cap de setmana calia treure la neu a cop de pala. Ah, fenomenal. Para empezar de maravilla. Al principio sí, hasta que se pone en marcha todo sí. Cuesta. Bien, contentos. Totes les teulades estaven recobertes per un mantell de neu que superava els 50 centímetres. I no cal dir l'aspecte que presentaven els arbres. Autèntiques imatges de postal. A la cota 1800, els operaris s'afanyaven a treure neu amb els petits motorets de turbina, en alguns indrets, amb gruixos acumulats que superaven l'altura dels mateixos operaris. Sembla mentira que fa potser dues setmanes o igual una mica menys. Aquí estàvem a 15 graus, 15-20 graus, estava tot herba i anàvem caminant amb les vaques per aquí. I com podeu veure aquí, la sensació ara de neu i d'hivern ha arribat amb ganes. Tenim gruixos que arriben quasi als 2 metres de neu, a 2.500, estem a 1,40 metres a la part de 1.800 i, com veieu, molta gent disputant i molta gent començant la temporada d'aquestes condicions que creiem que són les millors des de fa anys i esperem que això sigui el començament d'una temporada històrica per Baqueira-Baret. La jornada no va estar exempta de trompades, tant dels novells com també pel fet de ser el primer dia en tornar a utilitzar un material del que ja no ens en recordàvem de feia mesos. S'ha hecho duro. Siempre las botas que pesan se nota al principio. Hay que calentar antes, porque vamos, pero bueno, hasta que cojamos... Sí, eso fijo. Muy bonito. No habíamos venido nunca y está muy bien, está muy bien. Muy chulo, vaya. Malgrat la boira i el fred, per exemple, dissabte passat a les 12 del migdia, la temperatura era de 3 graus sota zero a 2.000 metres d'altitud. Tothom va gaudir de bons descensos per damunt d'un gruix de neu que en alguns indrets era més que considerable. Bastanta neu, el que passa és que no s'hi veu. Neu molt bona, però llàstima visibilitat. Doncs no ho sé, bastant, perquè mira com estic, encara em puc enfonsar més. Hi ha 1,5 metres de neu, per lo menos. Amb aquestes condicions, el millor és anar amb taula o bé utilitzar esquís ben amples com el d'aquest francès, que tot i així no es va salvar d'una ensopegada amb caiguda inclosa. Baqueira-Baret és la Courchevel espanyola. És una estació bonica, amb bones instal·lacions i pistes. I especialment aquest any amb 1 metre de neu. En fi, que és una molt bona estació, amb diversitat de valls, que fa que sigui un gran domini esquiable, amb excel·lents forapistes per disfrutar. Però a part del vessant nord del Pirineu, el temporal de neu dels dies 16, 17 i 18 de novembre va agafar de ple tot el Pirineu Oriental.
Aquestes són imatges de dimecres 20 de novembre a l'estació de la Molina. Per tant, dies abans d'obrir les seves instal·lacions el passat cap de setmana. Home, feia anys que no passava això, però ho havíem fet, però val la pena vindre a esquiar aquí i veure això. Pues mira, és la nostra feina i ho fem el millor que podem i estem tots muntant l'estació per poder-ho tirar endavant. La veritat és que fa dos dies que estàvem a unes temperatures de 15 i 16 graus i avui pues, estem a una temperatura ara mateix aquí baix pues, uns 6-7 graus negatius. Però bueno, això ens va molt bé per la producció de neu artificial i aquestes nevadetes pues, ens estan dant, la veritat, una vidilla que podrem obrir l'estació en perfecte estat d'aquí dos dies. La màquina trepitja neus no parava de repassar les pistes amunt i avall i diversos operaris col·locaven proteccions a les tanques. Tot plegat, una feina a corre-cuita perquè el canvi sobtat del temps va accelerar l'obertura de moltes estacions. Estem treballant molt i molt, els remuntadors, les pistes, la producció de neu, i amb aquestes nevades que ens han caigut esperem que pel pont tinguem obert el 100% de l'estació. Aquí podem veure l'estació veïna de la Masella, amb els canons a plena producció i també amb operaris ultimant detalls. De fet, aquesta estació va ser la primera en obrir divendres passat amb unes condicions més que excel·lents per ser a finals de novembre. Però l'estació que ha rebut més neu del passat temporal, sens dubtes, ha estat Vallter 2000, a Girona, la més propera al Mediterrani. La gran quantitat de neu va impedir que obrissin el passat cap de setmana, tot i que dos dies abans tothom treballava al 100% per tenir-ho a punt. Espectacular, com sempre són les llevantades aquí de la Vall d'Ter, no? Va començar neu molt humida, neu boníssima, temperatura una mica altota, però la veritat és que l'alçada aquí en aquest cas, com sempre, ens ajuda i tenim doncs, uns gruixos, de moment veus que encara neva, tenim uns gruixos que arriben doncs, al metro 20 aquí on estem, a la base de l'estació. Molta feina, molt de lío, perquè una nevada com ve així de cop doncs, t'enganxa una mica. Cada any, hi hagi o no hi hagi neu, l'estació comporta doncs, a l'inici de temporada tota una sèrie de feines, no? Des de muntar tots els elements que van als remuntadors, com puguin ser cadires o perxes dels telesquís, que s'han tret per fer tot el manteniment que es fa habitualment, doncs, a part de les feines normals, hi ha les feines de condicionar doncs, els accessos, a condicionar els accessos als remuntadors, lògicament, en casos com aquest, doncs, mai més ben dit, no? Agafar la pala i treure molta neu per deixar-ho tot acondicionat. Resulta que aquest increïble gruix d'excel·lent neu és més típic en temporals del mes de febrer, març o fins i tot d'abril, que no pas de mitjans de novembre. És molt millor així, eh? Pensa que la neu val més treure'n que posar-n'hi. La veritat és que això ens ha tocat la rifa, no? Poder començar 23 de novembre amb aquestes condicions, jo crec que és el somni de tota persona que treballa en una estació d'esquí. A principis de novembre, quan encara hi havia qui es banyava al mar per les altes temperatures, ningú s'imaginava que l'hivern arribaria tant de cop i volta i encara menys amb tanta neu i de tan bona qualitat. Per tant, els que encara no heu posat a punt el material, feu-ho immediatament, perquè ja ha començat un dels millors inicis de temporada que es recorda en molts anys.